24 de maig del 2014 és la data que quedarà gravada per sempre en la història dels Voltors de Mallorca. És el dia de l'ascens a la màxima categoria de la Lliga Nacional de Futbol Americà. I això que el partit contra els Reus Imperials va convertir-se en una autèntica batalla. Cada gest, cada detall, cada mirada confirmava que guanyar la final no seria tasca fàcil. Tot i avançar-se al primer quart, els Voltors varen patir de valent per defensar la renda de 3 punts. Amb aquest resultat s'arribava al darrer quart, 15 minuts on el Reus va avançar posicions per conquerir la banda de Son Moix. 3-7 a falta de 5 minuts pel final. El touchdown dels catalans va caure com una gerra d'aigua freda entre els jugadors, però no entre l'afició. Era l'hora de la veritat, era l'hora de l'èpica. Tota una temporada invictes no podia acabar així. De la mà de l'afició, Víctor Rodríguez va volar per caçar aquesta pilota a l'aire i remuntar així la final. Yo he tenido la suerte de coger el último balón y ha sido gracias a ellos y gracias a todo el equipo. Nou a 7 i menys d'un minut d'infart per endavant. Podia passar de tot, però no hagués estat just. El somni dels Voltors va fer-se realitat amb el xiulet final. Va ser llavors quan tota la tensió i el patiment va convertir-se en alegria. Alegria per tot l'esforç realitzat, per un grup humà que s'ha deixat l'ànima a cada instant. Yo estoy flotando y el resto de jugadores también. Supongo que dentro de unos días tocaremos tierra otra vez y habrá que empezar a trabajar de cada año que viene, que espera ser durísimo. Si este lo ha sido, el año que viene mucho más. Ara les portes de l'Olimp s'obrin per un conjunt que ha demostrat en el partit més important de la seva vida que estan preparats per competir al més alt nivell. Els Voltors de Mallorca ja són la primera.